És el parc de gimnàstica per a persones majors i està a punt per a la seva inauguració. Este dijous els alumnes de gimnàstica saludable han estat els primers a provar les màquines. Assatgen per a la inauguració i és que seran ells els encarregats d'ensenyar com funcionen. Uy, caray, de lujo, muy bien, muy bien. Esto es una pasada. Muy bien, muy buena. O sea que está para la edad que nosotros que tenemos es formidable porque meneamos todo el cuerpo y muy bien. Hombre, això és essencial per a les persones de la major edat, això és immillorable, perquè el personal deu de fer alguna de tot això, perquè si no estem nets, si no a la vella ens anem anant, ja que tindré alguna per tindres, i això està molt bé, això està molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Aunque nosaltres fem gimnàsia en el centre social, però això, un rato uno té un poquet d'expansió, pues bé, així té un poquet i també s'estira els nervis i les coses i ho passa molt bé. Es tracta d'un xicotet gimnàs a l'aire lliure on fer exercici. Màquines preparades per a treballar i millorar la salut i que s'ha fet en un dels racons del parc municipal. Junt a la llar del jubilat s'ha instal·lat este espai de gimnàstica que podrà ser utilitzat de dia. Un espai per a treballar la força als braços, l'agilitat a les cames o el moviment de caderes. La inauguració del gimnàs al carrer es farà el pròxim dimarts a les 12:30 del migdia.